Bé, el pla de barris és un tema absolutament important que ofereix la Generalitat de Catalunya als ajuntaments. Sant Pere va concursar l'any passat, que per molt poc no va aconseguir-ho. Aquest any ha tornat a concursar, és una manera competitiva conjuntament amb altres ajuntaments. Tinguem en compte que només del que és de municipis de menys de 10.000 s'han presentat 45 projectes, 45 municipis diferents. Se n'han escollit 12 i un d'ells és Sant Pere de Torelló, no? Que hem quedat a la meitat, a 600. Per tant, sens dubte, ha estat un treball, un esforç fet per part de l'Ajuntament, però també de tot de col·lectius de Sant Pere, des dels comerciants, des dels empresaris, des de les entitats. És una inversió de 4.900.000 euros, dels quals ens financien a vora 4 milions d'euros. Suposa, a més, de que per Sant Pere, tot un treball, jo crec que a nivell de promoció econòmica és un gran què, suposa un abans i un després com a poble, bàsicament perquè voldrà dir inversió en poder canviar tota la xarxa de calefacció del nucli antic de Sant Pere, canviar també tot el que és el ferm d'aquests carrers, poder millorar les façanes i teulades de molts habitatges que es trobin en un estat doncs, que necessiti d'aquesta rehabilitació, que comptabilitzem més o menys cap a 60 i escaig. Suposa més poder arranjar el casal cultural recreatiu, també fer reformes al teatre, arranjar places, aparcaments. Suposa també tot un vessant molt social, des de fer activitats pels joves, ajudar els comerciants, els comerços a millorar tot el que és els aparadors i l'accessibilitat als comerços, el gremi dels torners del poble a poder-los ajudar en temes d'externalització del seu producte i per tant exportació o innovació. Suposa, a banda, tot un paquet de diners també amb la gent que estigui en situació d'atur perquè puguin poder fer uns plans d'ocupació local, per tant, que la gent d'atur pugui fer també treball a nivell local i, per tant, rebin també uns diners en aquest sentit. Es planteja també tot l'àmbit cultural, poder fer doncs, tot un seguit d'activitats culturals i ajudar les entitats culturals del poble i, sobretot, a nivell educatiu, que representa una inversió important per poder doncs, canalitzar a través de l'escola Xandri, ampliant l'escola Xandri, no només en el mateix espai, sinó també en un altre espai, i sobretot a poder fer tot l'aspecte de formació permanent, del que és escola de música i també l'etapa educativa de 12 a 16 anys, que aquest és un altre dels elements importants que contemplem a través del pla de barri, no? Que els nens i nenes que van a l'escola puguin fer l'etapa educativa des dels 3 fins als 16 anys a la mateixa escola. Aquest és una de les coses importants que mitjançant el pla de barris s'aconsegueix. Per això diem que això en teoria ha donat molta més feina a la gent del poble, molta més activitat, dinamisme i per tant potenciar tot el que és el poble de Sant Pere. Dinamisme perquè de retruc, cada cop que es rehabilita una façana, una teulada, es fa un equipament, doncs també pot donar feina a gent del poble, des del restaurant fins a la botiga, passant també per gent del poble que estigui en situació d'atur, no? Com el de la construcció, llauner. Per tant, pensem que és important, no? No només aquest aspecte de rehabilitació, de reforma de carrers i de totxo, podríem dir, sinó també tota aquesta vessant social que explicava, que serà absolutament important.